El dissabte a la tarda de la Festa Major va començar ben aviat a la sala polivalent del pavelló municipal amb el tradicional campionat de botifarra que aquest any va aplegar un total de 26 parelles. Des de les 3 i fins ben entrada a la tarda, les parelles van compartir taula i partides en un campionat que aquest any celebrava la seva 30a edició. I mentre al pavelló continuaven les partides de botifarra, el casal de la gent gran començava l'espectacle infantil Animalades que va oferir el grup d'animació infantil Quina Xerinola. Aquest és el primer any que aquesta activitat també ha canviat el seu emplaçament per la Festa Major i s'havia de celebrar a la plaça de Can Gruar. El vent, però, va obligar els organitzadors a celebrar-ho a l'interior del nou casal de la gent gran, que es va omplir de veïns i veïnes. Al finalitzar l'espectacle, l'alcalde David Mascort i els regidors Manel Pallàs i Sònia Ruiz van fer entrega dels premis del concurs de dibuix. I d'un acte a un altre i a pocs metres. Mentre els més petits gaudien de la xocolatada a la plaça de Can Gruar, al camp de futbol s'hi celebrava el tradicional partit de solters contra casats. Una bona manera d'acabar aquest dissabte a la tarda de Festa Major.